La vella bassa, una granota i salta, el so de l'aigua. Flors de quin arbre? I jo que sé, què importa? Mesquina flaire. A la campana s'ha aturat i reposa la papallona. Sota la llum d'argent, en les branques, el vent canta el teu nom. Per què vull el mirall ni fer parlar el ventall si no hi ets tu? Ai, las, aquesta nit tan sols trobo en el llit claror de lluna. He fet volar l'estel ben alt del meu anhel i no l'has vist. Just amb 3 versos, tot un poema, a voltes tota una vida. Suc de taronja, el sol es desfà gota a gota. Bé sabran dir les gavines quines dents té ara la mar que semblen veles llatines. Quin bàlsam el plor de dona si per no cridar plora. Al sortidor de gasolina hi ha un fanaló rodó, la lluna engelosida. Darrere el capvespre, boira sobre les muntanyes. Les ombres s'amaguen. Alegres esquelles dringuen baixant la muntanya, els pèls de la tarda. En la laguna, el agua es un espejo sin exigencias. Se despidieron y en el adiós ya estaba la bienvenida.